La Cordió ha sigut el protagonista indiscutible de la festa que ha organitzat la Diatònica, l'Associació d'Acordionistes dels Països Catalans, per celebrar els seus 10 anys. Aquesta primera dècada de l'associació s'ha celebrat barrejant la música amb el circ. Amb els 10 anys havíem de fer alguna cosa grossa. I aleshores, casualitats de la vida, havíem contactat amb el Circ Vic per una sèrie d'històries que havíem entrat en contacte i els vam plantejar aquesta idea de poder fer un festival en què s'unís el circ i l'acordió, perquè una cosa que ens feia il·lusió de que en el nostre desè aniversari fer una cosa més oberta de cara a altres disciplines, en aquest cas el circ. I per això ells s'hi van avenir, els hi va agradar la idea i ens han posat moltíssimes facilitats. Vull dir, amb això estem encantats i aquí estem. A la festa hi han assistit més de 300 persones que han pogut gaudir d'un ampli ventall d'espectacles, des d'havaneres teatralitzades fins a cabarets o cercaviles, tot plegat al ritme de l'acordió que ha fet cantar i ballar a més d'un.